El Partit Socialista presenta caps de llista per seguir governant allà on ja governàvem i per oferir una proposta guanyadora allà on som oposició, per constituir nous governs progressistes on ara governa la dreta. I això ho farem en tots valtros, en tota la gent. I ho dic ben fort, el Partit Socialista recuperarà el govern del Consell Insular per posar-lo en el costat de la gent i per recuperar el bon nom d'aquesta institució. Perquè el que hem tingut fins ara és un Consell inexistent, un Consell desaparegut i un Consell paralitzat, un Consell que ha fracassat amb tot allò que va dir que faria, però no havia de venir a arreglar-ho tot. En Vicent Marí. I digueu-me, després de 4 anys, què és el que ha passat? Ha enganyat a la gent i això no es pot acceptar. Fins i tot ens va dir que posava autobusos nous i resulta que eren de segona mà. Vehicles que no servien, que els havien tret d'altres bandes perquè ja no servien. Us va dir que regularia l'entrada de vehicles. Res de res. Al contrari, autoritza posar més turistes en el camp i això suposarà més trànsit a les carreteres i pels camins i més problemes de tota classe. Us va dir també que volia gestionar les residències i encara estem esperant que accepti les propostes de finançament del govern balear que se li ha oferit durant tot aquest temps i no ho vol gestionar perquè ells no creuen en lo públic. No està donant respostes a les necessitats de la gent. Un Consell que no ha fet ni una passa per ajudar a que hi hagi un habitatge protegit més. No ha fet res, ni ha ajudat, ni ha col·laborat en res perquè hi hagi un habitatge protegit més. Un Consell que només s'ha preocupat de donar contractes a els qui són amics seus.